I no vull que diguis res, d'acord? No emmerdem més les Dura buscar-la. És clar que l'estic buscant. Faig tot el que puc per buscar la nena, hòstia! La vida sense la Sara Amat és una història d'una noia molt llesta, molt viva, que es sent molt tancada en un poble petit, que hi ha una sèrie de secrets del poble i de falsedats que l'empresonen molt i que quan les descobreix té ganes de sortir i fuig. La Sara no podia estar embarassada perquè l'altre dia a la piscina em va demanar la compresa. Doncs llavors és morta. No sóc rebel, però sí que m'agrada jugar i la Sara és un personatge que juga molt amb el Pep i hi ha coses que ella fa o que diu que jo també ho faria. Aquesta dificultat del tractament de la sexualitat, sobretot, i del despertar de la sexualitat, sobretot l'ha tingut la Laura Jou, la directora, perquè com ella ens explicava, pels actors que tenen l'edat, o sigui, que no és allò que estigui falsificat com en moltes pel·lícules americanes, no, és que tenen aquestes edats, és molt difícil posar-se davant d'una càmera amb un equip, tot i que sigui un equip petit, i fer les coses que han fet. Supongo que te imaginas por qué estamos aquí. Por la Sara Amat. Por tu amiga desaparecida. Has vist el petó que li ha fet l'alcalde a la meva mare? Sí. I també el que no ha fet el teu pare quan ha arribat a casa. Què? No m'has vist mai en biquini? Sí. El Pep en un estiu descobreix tot, pràcticament tot. Ell està molt bé amb la seva padrina, ben reservat, ell està en el seu món, i clar, de cop que se't posi la nena que t'agrada a casa i que t'ho faci descobrir tot, és molt gran. Et semblo guapa? Ets la noia més guapa que he conegut mai. No t'empenyis, fill. Les persones que ens estimem molt no se'n van mai del nostre cor.